La segona temporada del Club Futbol Sala Molins 99 a Tercera Nacional va començar amb un empat contra un vell conegut, el Millennium Viladecans. El partit es va disputar al poliesportiu de la Cini en un horari estrany, diumenge a les 12. Va ser l'estrena del nou entrenador moliner, Chema Redondo. Els visitants van començar posant a prova Víctor Sant Martín, però va ser el Molins, després de gaudir d'algunes ocasions de gol, qui va obrir el marcador. Àlex Sánchez Zajo feia el primer gol de la temporada i avançava els molinets. Com és habitual, el Viladecans no es va rendir i va buscar ràpidament l'empat. Tot i això, el resultat no es va moure fins més enllà de la mitja part. El segon temps començava bé pels interessos molinecs. Després d'una gran acció del porter, Agus aconseguia fer el 2-0 i tot feia pensar que els locals sumarien els 3 punts. El partit es va començar a torça quan Sant Martín va cometre una errada que va suposar el 2-1. Fins al moment, el porter havia fet un partit perfecte. I pocs segons després, el Viladecans va aconseguir empatar, en aquesta ocasió, gràcies a una gran jugada col·lectiva. El partit es va equilibrar tant en el marcador com en el joc, quan Rubén García tornava a posar per davant el Molins, transformant un penal. Però una vegada més, el Viladecans va aconseguir empatar, sumant un punt en un partit que se li havia posat molt difícil. Encara va haver-hi temps per veure més oportunitats, però el marcador no es va moure. El Molins va empatar a casa en un partit equilibrat, però no es va veure amb 2 gols d'avantatge en el marcador.